T'acompanyem en els moments més importants de la vida, millorant cobertures i serveis constantment. Treballem per garantir la millor resposta a la crisi sanitària provocada per la Covid-19 i t'oferim tot el que necessites per protegir la teva salut i la de les persones que estimes. Perquè la nostra raó de ser ets tu. MGC Mútua. Tu decideixes.